Ulls com plats, no puc dormir. Tinc son, estic cansada, però et penso i aquí no hi ha més que dir. Potser fora bo obligar-me a oblidar, però digue'm, com ho faig si encara hi ha molt per caminar? Em nego a tancar portes, no et vull perdre. És complicat quan hi ha sentiments, així que no cediré. A més, sé que encara m'estimes, encara que molt tard, ara ho sé. Encara que sigui una miqueta, petit meu, sé que no voldràs deixar-me anar. I jo tampoc desitjo fer això. El que tenim és especial. A pesar de lo amargant i difícil, mereix la pena experimentar. Bo, dolent, pesat, diàfan, dolç i trist i fins i tot sàdic. És la nostra història i és irrepetible. Ningú ho pot negar. I si a cas això ho fan, se'ls hauria de plantar cara i deixar-los en el seu lloc. Sé que encara no és hora, que no t'atreveixes a perdre tot el que vas aconseguir deixant-me com una meuca. Sí, quina manera de tractar-me, hòstima. Jo no vaig poder fer això, no puc ser així. Vaig preferir nedar dins la meva merda, culpar-me i no dormir. Vaig perdre molta gent, sempre et deixen de costat. No pots patir ni queixar-te perquè cadascú té un amo que li xiu-xiueja a l'oïda. Ets tu primer. Envia-la a la merda, que li petin l'anus. No nego que és culpa meva també, però necessito una espatlla amiga on poder plorar per al meu bé. Tu, en canvi, em vas odiar, et vaig repugnar i ni em vas elevar. En canvi, vas ser cruel, feridor i no em vas respectar ni una mica. Tu, sé que va ser per la ferida, per la ràbia, l'inquina, però mira on estem ara. De què et serveix ara, vida meva? Tens por de demanar que parin? De perdre aquells amics que et recolzen ferint-me? Que no saben res de mi ni dels meus sentiments ni de com sóc o com penso? De veritat prefereixes perdre el temps, no lluitar per mi i deixar que tot suporti el vent? Jo lluitaria per tu, els enviaria a la merda. Si de cas els confessaria que va ser un error i que ara em penedeixo. Que estava ferida i molt enfadada, cansada i perduda i que vaig vertir la meva frustració i el meu cansament sobre tu sense miraments. Però que amb el pas del temps per fi em vaig adonar de que els dos la vam fotre, sí, però hi havia solucions que no vaig tenir en compte. Així que no vull perdre ningú munt, ni els meus amics ni ella, així que el millor és que no em mengin el cap, sobretot jo mateixa, que ja m'hi tinc bastant i m'atormenta. Així actuaria jo, tornant a per una vella història, per viure el que quedi, reviure les cendres o donar-los porta. Tot i que més aviat m'agradaria poder seguir a la seva vera, tot i que saber que estar amb un altre em trenqui. Per què sempre sento pèrdues? Aquesta nit vull que un somni bonic, on estiguis tu al meu costat, amb l'única idea al cap de jugar junts i riure'ns i treure'm aquesta creu.